Ei, hola, Guillem. Ei, hola. Tens un moment? Sí, cap problema. Volem fer-te una petita entrevista. Som-hi? Vinga. Anem? Som-hi. Hola, Guillem. Benvingut. Hola, Guillem. Explica'ns què és aquest nou projecte. Doncs bé, és un petit espai d'entrevistes que utilitzarem per fer totes les entrevistes que se'ns ocorreixin del club. Per exemple, ens servirà, que ja hem començat a fer-ho, per fer les entrevistes després dels partits. Ets el primer entrevistat. Què en penses de ser el primer entrevistat? Triar-me a mi com el primer entrevistat crec que és un acte endogàmic i que em fa certa vergonya. Però sí que és veritat que sóc una de les persones que crec que pot explicar bé aquest projecte. I ens agrada que estigui ben clar. I ara a qui més penseu entrevistar? Doncs ara entrevistarem a tothom del club. Quan dic a tothom del club vol dir que entrevistarem des dels jugadors del Primera Nacional, les jugadores del Superliga 2, que són l'emblema del club, als jugadors més petitons de la casa, que són la gent que ens ha de nutrir per tenir aquests equips. Però també entrevistarem a la gent de manteniment, a la gent que està treballant en el club, a l'estaf tècnic, però el més important de tot és que volem entrevistar just a vosaltres. Quan dic a vosaltres vull dir pares, tiets, germans, germanes, que realment sou la gent del club i sou els que aconseguim fent cap cada setmana al club gran. Doncs moltes gràcies i ens veiem. Doncs moltes gràcies a tu i ens anem veient. Sobretot ens farà molta il·lusió que ens seguiu en xarxes, que ens fa molta il·lusió saber que esteu allà darrere i ens anem veient. Moltíssimes gràcies. Adéu.